Hola, sóc l'Oriol Millán d'Arba Litoral i us vull ensenyar un cop més un exemple de successió forestal aquí a les planes sedimentàries del litoral de Bardissa, és a dir, aquest bioma secundari dominat per l'esbarzer, cap a Roureda. Podem veure aquí uns roures joves com han crescut a dintre d'una bardissa, a l'ombra dels esbarzers. Ara passarem aquí aquest tros que hi ha una olivera i que veieu un lloc una mica més madur. Podeu veure com aquí hi ha altres exemples de roures, aquests ja subadults, convivint amb l'esbarzer sense cap problema. I podeu veure aquí dintre com a sota d'un exemplar ja centenari l'esbarzer ha sigut substituït per la heura, ja que la heura ha pogut sobreviure a l'ombra, mentre que l'esbarzer no. L'esbarzer ha volgut llum. Ho veieu?